Com cada estiu, la plataforma en defensa de l'Ebre acaba el curs amb una piraguada, una ocasió per veure i viure el riu des de dins. Tot i que està pensada per ser una activitat lúdica, l'APD aprofitarà per fer un clam a favor de la campanya d'aportació de sediments cap al Delta. Segons Manolo Tomàs, el seu portaveu, una campanya que està obrint moltes portes a negociar amb tots els actors implicats una nova gestió de la conca. Si se netegen, si es buiden de sediments els embassaments, que s'estan colmatant, que alguns embassaments estan arribant pràcticament al 80% de la seva vida útil, si es buiden els embassaments hi ha més capacitat de regulació, tant per a regar com per a turbinar. I al mateix temps, al buidar els embassaments, s'alliberen els sediments que ens fan falta aquí baix. Per tant, és una oportunitat d'or on no hi ha perdedors, on tothom sortim guanyant si ens fiquem d'acord en la gestió dels rius i embassaments. La piraguada celebrarà el proper 18 de juny per tal d'evitar la calor del mes de juliol, quan es feia habitualment. A partir del dia 9 es posen a la venda 180 places de piragua, entre dobles i individuals, i 6 de barca a motor, que es podran comprar per 15 euros. Com tots els anys, el recorregut començarà a Xerta i acabarà a Tortosa amb un acte reivindicatiu.